quedes el segon petó. És de por, pare, sempre em fiscalitza. Tota la vida que he hagut d'anar a racó. Ara, que és més gran, ara em toca de mi fer passar pel tu. Però us he de dir que gràcies a ell ha pogut, després de 30 anys, de lluitar, posar el nou pla d'estudis a la música, de música i lletra de l'Escolania. O sigui, tot el que es fa ara és gràcies a la Salvador. Perquè abans sempre hi havia, ai, això no, això sí, això no, això no, endavant, endavant, endavant. Ell coneixia molt l'apartat aquest d'educació de les escoles i m'ha ajudat molt.